Soc Manel Fernández, soc un ciutadà de peu de Barcelona, soc un metge especialista en medicina del treball i soc un militant de base del Partit dels Socialistes de Catalunya. Em presento en aquestes primàries perquè són una oportunitat per a la militància de base, per ajudar a regenerar el partit, per ajudar a recuperar els nostres orígens i per produir un canvi necessari i important en el nostre partit. Vull presentar un programa que defensi els problemes de la ciutadania de Barcelona, que són l'atur, que són els desnonaments, l'habitatge, que són les desigualtats socials, que en Barcelona són molt grans entre els districtes i barris, i el problema, diguéssim, també de la seguretat ciutadana. Us demano a tots els militants de base que recolzeu la nostra candidatura, que és la candidatura dels que pensem que el PSC és el partit necessari pels treballadors, per les classes socials i per tots els desfavorits. Endavant socialistes, endavant militants, recolzeu la nostra candidatura i portem a l'Ajuntament aire nou. Moltes gràcies.